En aquest tutorial realitzarem la làmina 11 també amb enllaços i tangències, però aquesta vegada entre circumferències. Anem a fer 4 exercicis, per tant, dividirem la làmina en 4 parts. De marge a marge hi ha 18, per tant, 18 entre 2 són 9. Recordeu matemàticament 2 més 9 marca en l'11. Ara rodem la làmina, ús d'escaire i cartabó, col·loque el cartabó recolzant-me en la làmina, agarre l'escaire i en aquest cas ja puc fer la divisió. Vaig a dividir aquest espai en dues parts iguals. En el meu cas, de marge a marge em dona 24,7 i un poquet, per tant vaig a posar 12,3. Com d'ací a ací tinc 4 centímetres més els 12,3, serà des del 0 marcar fins el 16,3. Torne a rodar la làmina, torne a recolzar l'escaire i cartabó i trace la divisió. Aneu en compte i si no ho feu amb escaire i cartabó ja sabeu que haveu de mesurar dues vegades. La làmina es posarà en aquesta posició, horitzontal, marge de 2 centímetres d'alt i caixetí a la part esquerra. Així anirà l'exercici 1, el 2, el 3 i el 4. Vaig a copiar l'enunciat dels exercicis i les dades. Tota la làmina la deixareu amb llapis. Solament fareu el marge i caixetí amb tinta i, si voleu, solament si voleu, els enunciats dels exercicis. Primer exercici, enllaçar dues circumferències. Ens donen el valor radi d'O 30. He posat un centre. Per a poder fer una circumferència sempre el primer és marcar la creu i posar el centre. I he dibuixat el valor del radi. 3 centímetres, 30 mil·límetres del 0 al 3. Agarre el compàs, mesure el valor del radi amb el compàs, faig centre en O i faig la circunferència. No vulgueu forçar el vostre compàs. Els compassos tenen les mesures, la mina molt dura. Ara, el que fem és col·locar un T qualsevol que l'haveu de posar a aquest costat d'ací. I un P, que en aquest cas vull que feu aquesta línia i imaginàriament la uniu perquè si no, no vos cabrà l'exercici i el P el posaré ahí. Per tant, circumferència, P i T. Primer pas, unir O amb T. Ajuste el regle i unim. Llarga, fas la línia llarga, encara que tape les lletres, no passa res. Segon pas, unir P amb T i fer la mediatriu. La mediatriu, recordeu que és el traçat geomètric que divideix un segment en dues parts iguals. La mediatriu es tracta de fer centre en P, obrir el compàs un poquet més de la meitat i des de P, arc, gran, no escatimeu. Des de T, el mateix arc. Aquest arc se me talla a la part de dalt i a la part de baix. Rode la làmina per a que em vinga demà a fer-la recta. Cerque els punts on es talla l'arc i resolc la mediatriu. Ahí està la mediatriu. Acabem de dividir el segment PT en dues parts iguals, una i una altra. On es talla la mediatriu? Amb la recta prèvia que havíem fet, ahí està el centre que jo busque, O1. I ara ve ja l'enllaç. Faig centre en O1, obric el compàs fins a P, vaig a veure què està passant per T
ajuste bé, això és molt important tindre la precisió abans de fer bé el centre, ajustar bé, T, P i enllace. Acaba de fer la unió d'un arc que va de P fins T i el seu centre és O1 amb un altre que el seu centre és O i que va a partir de T. Fixeu-vos que ara repetiré molt aquest concepte, el punt d'unió entre l'arc gran i l'arc donat el trobem en la unió de centres O1 amb O, ahí a línia amb T. Primer exercici resolt. Segon exercici, enllaçar dues circumferències de manera exterior. Les dades són les següents. RO 15. He dibuixat un segment del 0 al 15. RO1 25. Un segment del 0 al 2,5. I la dada enllaçadora RO2 20. Del 0 al 2. Més o menys a la meitat del requadre, un peliu cap avall, he fet la creu d'O i la creu d'O1, els centres. Vaig a transportar les mesures. Radi de O, 15. Agarren el compàs la mesura, me'n vinc al centre, a la creueta, i faig la primera circumferència. Radi O1, 25. De la mateixa manera, agarre la mesura amb el compàs, faig centre en O1, la creueta, i faig la segona circumferència. És el moment de fer una recta qualsevol que passe per O i una altra recta qualsevol que passe per O sub 1. Recordeu, perquè hi ha molts alumnes que quan jo dic O dic O1 fan centre damunt de la O i no, la O la O1 és el nom de la creueta. Agarrem la tercera dada, 20. Ajuste 2 centímetres i mireu on la marque. Així. De la circumferència cap a fora. I així, de la circumferència cap a fora. Ja tinc la dada de 20 que l'he col·locat així i la dada de 20 que l'he col·locat així. El següent pas és fer centre en O, obrir el compàs fins on m'arriba la marqueta que he fet i faig un arc gran, feu-lo gran, i faig centre en O1, obric fins on arriba la marqueta, que ara és més gran perquè acumula mesura, ajuste bé, arc, i acabe de trobar el que jo buscava, O2, la solució. Ara cal aplicar concepte de tangència, unir O2 amb O amb el regle, unir O2 amb O1 també amb el regle, he localitzat T amb T i vaig a resoldre la tangència. Faig centre en O2, tanque el compàs fins a arribar al T, mire que m'ajuste bé i que passarà també per l'altre T, i vaig a resoldre la tangència. Resolguem de T fins a T. Repassem. He enllaçat la circunferència O va fins T, de T enganxe amb O2 fins l'altre T i de T continue amb O1. Vaig a marcar la dada enllaçadora amb color roig. Ahí, això són els 20. Així estan els 20. Això sí que pugueu fer-ho perquè vos ajudarà a comprendre bé l'exercici, que el que faig en els dos casos és sumar
el que em dona la dada enllaçadora. Si la dada fora 30, ahir sumaria 30 i 30. I el que resolc així és un arc de circunferència de radi 20. El tercer exercici, el seu enunciat és enllaçar una recta amb una circunferència. Dades, radi d'O 15, mesura el segment que fa 15, radi O1 mesura 20. He col·locat una recta qualsevol a la part de baix, anomenada R minúscula, i he fet un centre anomenat O. Agarrem la mesura de 15 mil·límetres amb el compàs, faig centre en O i fem la circunferència. La dada enllaçadora de 20 la he marcat de roig per a que tinguem clar i ja la tinc agarrada amb el compàs, 20. Me la deixo ahí. Per O faig passar una recta qualsevol i des de R fem una perpendicular qualsevol. Com es feia una perpendicular a una recta? Agarre el cartabó, recolze el seu catet damunt de R, recolze la hipotenusa i puge amunt, mantenint fixa l'escaire i faig la perpendicular. Ahí està. En el cas de que sigueu esquerrans, vindria la referència, posaria per ací l'escaire i pujaria cap a l'altra banda per a fer la perpendicular. Tenia la dada agarrada ja amb el compàs, 20. Marque des de la circunferència cap a fora, 20. I des de la recta cap a dalt de la perpendicular, 20. De forma que vaig a tornar-ho a marcar, a assenyalar en color roig. Així estan els 20 i així estan els 20. Ja sabem què fem quan posem una dada en una circunferència, que hem de fer una concèntrica. Què vol dir concèntrica? Vol dir una circunferència amb el mateix centre. Faig centre en O, obric fins on arriba la marqueta i faig un arc gran, ben gran, no escatimeu. I ja vam donar en l'altra làmina que a les rectes, quan se posava una dada, feien paral·leles. Tornem a recordar com se fan les paral·leles. De la mateixa manera que la perpendicular, recolze en R, pose l'escaire i amb compte mantinc l'escaire fixe, puge i quan arriba a la marca trace la paral·lela i ahir la perpendicular. Mireu, la concèntrica i la paral·lela es tallen en O1, ja l'hem trobat i ara ja podrem resoldre la tangència en trobar el punt T. On trobàvem el punt d'unió entre dues circunferències? Unió de centres T. O1 amb O dona quasi horitzontal. Ai, ja ves. Aleshores, així estarà el T. I on trobem el punt de tangència entre una recta i una circunferència? Perpendicular a la recta que passa pel centre. Era un concepte de la làmina anterior. Torna a posar el cartabó, l'escaire, puge i quan arribi per O1, trace, ahí estarà el T. Agarrem el compàs, centre en O1, tanque el compàs fins a arribar a la T, comprove que passa per T i per T, i quan ja ho tinc clar, vaig a resoldre. De T fins a T. Què hem fet? Hem enllaçat una circunferència de radi 15 que arriba fins a T, després passa a fer l'arc de circunferència O1 de T a T, per això hem fet tota la col·locació de dades, i a partir de T
ve la recta. Així tenim l'enllaç. En l'últim exercici enllaçarem dues circunferències de manera que quedaran interiors. Les dades són les següents. Radi de O, 15. He mesurat del 0 a 15. Radi de O1, 20, del 0 al 2. I radi de O2 del 0 al 6, 60. He posat els centres, les creuetes, O i O1, de manera que estan enmig del requadre un peliu més cap avall. Agarre la primera mesura, 15 mil·límetres, faig centre en O i dibuixe la circunferència. Agarre la mesura de 20 amb el compàs, faig centre en O1 i faig la circunferència O1. Agarrem el regle i faig una recta qualsevol que passe per O1, però de manera que m'agarre de dins O1 i cap a dalt. I així igual. Una recta i ja la tinc. Marque la dada de 60, com en la resta d'exercicis, la marcaré de color roig, perquè és la que vull que vos quede més clar el que fem en ella. L'he allargada perquè m'havia enganyat mesurant i havia posat 50, són 60. Fixeu-vos, compàs, obric el compàs fins a agarrar aquesta mesura de 60 i mireu ara el que faig. Des de la línia que passa per O1, marque. Des de la circunferència, marque. Cuidado perquè m'han quedat ahí les dades, però per això he fet les marques grans, fixeu-vos molt bé. És el moment de fer les concèntriques. Faig centre en O1, obric el compàs fins a aquesta marqueta que se me munta en la dada i faig una concèntrica gran. Vinc damunt de O, en aquest cas obric el compàs fins la marqueta i arc, també gran, se me talla així dalt. Així estarà O2. Anem a unir centres, però unirem centres de la manera següent. O amb O2 i allargue O2 amb O1 i allargue també, perquè ara el T està així i l'altre T així. Per què? Ara ho veureu. Perquè ara la circunferència que vaig a fer és molt gran i abraça les altres dues menudetes. Faig centre en O2 per a resoldre, ajuste en un T, comprove que em passa per l'altre T, molt important que s'assegureu abans de resoldre que passa d'un T a un T, si no pot ser que tingueu malament alguna dada. I enllace. Se me munta també damunt de les lletres de l'enunciat, però no passa res. Què passa així? O fins a T, T a T la gran de O2 i quan arribi a T en O1 l'altra menudeta. Falta pintar de roget la dada. Així la tinc, la dada anava des de la circunferència passant per O fins així, ahí estaven els 60 i la dada també està així. La recta que passa per O1 fins així. Cuidado perquè ens queda tot ahí molt justetet, no s'equivoqueu. Bueno, hem enllaçat circunferència amb circunferència mitjançant T.
circunferència, arc i circunferència, altres dos T's, circunferència amb altre arc, amb recta, i circunferència, arc amb l'altre. Llavors vaig ensenyar en l'altre tutorial les aplicacions que tenen les tangències i són imprescindibles per a l'arquitectura, per a l'enginyeria, per al disseny i per a moltes més àrees del món. Molt important, nomenar bé tots els centres, nomenar els T's, perquè és el que ens fa canviar de circunferència, i deixar tota la làmina amb llapis.